seguir apostant per la cultura i donar exemple de que fer cultura d'una manera segura també és possible. En unes dates, a més, molt, molt importants, on les famílies van a necessitar aquestes vacances, entretindre els menuts en alguna cosa, hem apostat per un nou festival adaptat a la pandèmia, un nou festival que porta 12 companyies que faran 18 actuacions en els diferents barris, com sempre s'ha fet, i també de manera simultània en actuacions més xicotetes perquè la gent pugui estar repartida en diferents llocs i evitar les aglomeracions de gent. Una iniciativa per als majors i per als xiquets, la veritat que molt bé. Més per als menuts, encara que siga d'una forma estranya, d'una forma diferent, viure el circ. He vist que hi havia uns pallassos. M'agradaven les campanes i com caminaven. A mi m'ha agradat com ballen i com fan en les campanes tin-ton, tin-ton. Continuar apostant per el circ i teatre suposava, per una banda, apostar per la cultura, però per una altra també apostar perquè les xiquetes i xiquets d'Ontinyent i d'altres pobles puguen tindre moments especials, puguen viure moments de Nadal, no? Per tant, el que hem fet esta vegada és, en lloc de fer una única actuació, com veníem fent, esta vegada n'hem fet quatre per tal d'inaugurar avui el circ i teatre, arribant a més de 600 persones, i la nostra idea és que, si les condicions de la pandèmia ens ho permeten, continuar celebrant tota la resta d'activitats fins a 18 i que xiquets i xiquetes d'Ontinyent puguen gaudir-les.